I els efectes de la Dana també impactaran en els mercats europeus. Les fortes pluges han acabat amb bona part dels conreus d'hortalisses d'Alacant, Múrcia i Almeria, que abasteixen tot Europa. La falta de producte impactarà en les butxaques dels consumidors, que hauran de pagar més per les hortalisses. Altres cultius, com els cítrics, l'arròs o el caqui, no han resultat afectats. La Dana ha granat el rebost hortícola d'Europa. Les pluges han afectat greument els camps d'Alacant, Múrcia i Almeria, on es cultiven el 90% de les hortalisses d'Espanya. La falta de producte afectarà els mercats locals i europeus. Les organitzacions agràries adverteixen que els preus pujaran. Certes hortalisses que s'acabaven de plantar no van estar en el mercat i, per tant, va haver una disminució important d'algunes espècies d'hortalisses que en els mercats n'hi haurà molt menys de lo que seria habitual que haguera. I què va passar? Pues que el que n'hi hagi valdrà més diners, evidentment. Les plantes afectades ja no podran produir més esta campanya. Estes que estan ja fetes encara les traurem. El problema serà les que vinguen darrere, que estan en flor, que aquestes ja no eixiran. O sigui, eixeran segons collita o no eixirà, perquè la flor al borda, al passar tanta aigua i tantes humitats, ja començaran a podrir-se i no van bé. Els efectes als mercats començaran a notar-se en les pròximes setmanes. Les setmanes següents serà quan més ho noten que el gènere no n'hi haurà. Pues no n'hi haurà producte i entonces, claro, apujaran els preus en els mercats. Els llauradors asseguren que ells no rebran més diners pels seus productes, tot i que els consumidors els pagaran més cars.